Una vega el profe va a dir que feien fora de l'hora de classe. Jo ho vaig explicar i tots se quedaren al·lucinats. Fem eixides, anem a un lloc i després fem sopar. Jo em recordo que per ahí vam estar jugant. I fem amics. Hola, soc Mireia, tinc quasi 9 anys i soc de Burjassot. Jo de majors vaig a ser bombera. Jo pertany a la Torrentina. Normalment assagem al mercat de Torrent Sant Gregori, en hivern per la vesprada. Va ser que els meus tios es van apuntar a la muixaranga i ens va agradar. Ens van preguntar a la meva germana i a mi que si volíem apuntar, si vam dir que sí. La muixaranga són torres humanes que formem amb les persones i nosaltres fem fins a 4 pisos. Tenim una camisa que és la meitat taronja i la meitat blava, amb el símbol, i els pantalons blancs i sabates blanques. Ui, anem a celebrar el Carnestoltes fent una cercavila per Torrent. Arribem, s'enfaixem tots junts per a que tingués l'esquena recta i també per a que encaixés bé els peus per a poder pujar. Sempre fem primer l'assaig de xicalla, el grup de xiquets. La muixaranga són torres humanes que formem amb les persones i nosaltres fem fins a 4 pisos. I és una pinya envoltada a la base i després van pujant. Faig la carrossa alta i la baixa, l'alcoianet, el pilar de 4, la senya, el pilar rodat, el pilar caminat, l'aixecat, la torreta. Primer comença el tabac. Quan ja va pujar l'alçadora o el doso, comença a tocar la dolçaina. La pinya és gent que envolta la figura i espera protegir per si algú cau. I en la muixaranga acabem de totes classes. Grans, prims, grossos, forts. És de dalt pa' que baix, del que pese menos al que pese més. La xiqueta va dalt perquè és la que pesa menos. No, jo no tinc per a l'altura. Primer vaig un poc seria per pujar i quan puja dalt ja somric i sé que ja no estic nerviosa. Quan pegui el mes, faig així, no? I tots comencen a aplaudir. El que més m'agrada de la muixaranga són els amics i la companyia que tenim. Entre tots formem una gran família.